primera setmana a Istanbul, com està tot aquest procés d'adaptació en un lloc completament nou? Perquè és molt diferent a on estaves a Badalona abans. Bueno, encara no estic molt posat, però bé, estic content sobretot perquè el club doncs m'ha rebut molt bé, m'estan cuidant i perquè encara no hem jugat, no? I per tant, com que no hi ha hagut ni victòria ni derrota, doncs estem tranquils. Però bueno, molt a poc, estic intentant aprendre i entendre on estic i bueno, necessito una mica més de temps. Però, insisteixo, s'estan portant molt bé. I et volia preguntar per què has triat venir aquí. No sé si... Què t'ha cridat més d'aquest projecte? Firmes un projecte de 3 anys. Tenies més ofertes? Aquesta especialment et va cridar l'atenció? Bueno, sí, durant l'estiu sí que hi ha hagut ofertes, però per motius personals, doncs, vaig declinar i pensava que no era el moment, no? Però, bueno, les coses han anat canviant a poc, per sort, i ara tenia ganes d'entrenar, no? És veritat que m'hauria agradat quedar-me a la Lliga CB, però també és veritat, no sé per què, aquest estiu hi ha hagut algun club que, bueno, que m'ha etiquetat massa, no? Com que molt de la penya, molt penyero, i és veritat que jo soc de la penya, però jo soc entrenador professional i jo vull seguir treballant i crec que puc seguir treballant, no? I venir aquí ha sigut més decisió d'ells que quasi de mi, no? És un club que ha apostat molt per mi, que m'han convençut amb moltes coses i, bueno, provar una lliga que crec que és competitiva, no? Jo crec que a la lliga turca hi ha 8, 9, 10 equips d'un nivell molt alt i, bueno, vull provar, no? A veure si sóc capaç d'adaptar-me a aquesta nova idea, a aquesta nova filosofia i a aquest nou bàsquet. Però al mateix temps, crec que el club té coses que a mi m'agraden, no? És un club que és una escola, és un club que vol apostar per la gent jove i, bueno, a veure si som capaços de fer un bon tàndem. Sí, pel que hem vist a l'entrenament, entenem que has vingut completament sol a Istanbul. Tens previst que en un futur proper t'acompanyi algú en aquesta aventura, ja sigui a nivell professional o familiar? Bueno, familiarment difícil, però no descartem res, però ara mateix, igual que quan he anat a València o a Bilbao, la meva família ha pogut estar al meu costat, bueno, ara ja han passat uns anys, unes altres circumstàncies, i professionalment veurem, no? No vull veure tant a llarg plaç, no? Aquesta temporada segur que no, perquè ja tinc dos ajudants i estic content. Quan acabi la temporada, si segueixo, doncs plantejarem altres coses, no? Però, bueno, no vull pensar tant en més enllà, però sí que és veritat que la gent que està al meu voltant la sento després d'una setmana amb molta confiança, però alhora, si crec que necessito que algú vingui al meu costat perquè crec que és el millor, doncs li donarem una volta. Hem vist ara, hem pogut veure l'entrenament i hem vist que comptes amb molts jugadors joves, una mica, també podríem dir filosofia una mica penya. Com has vist els joves aquesta primera setmana? Sí, tinc un equip molt jove. El turc, o el jugador turc més, que és el capità, que és l'Enes, té 27 anys i és el més veterano. I l'americà més gran d'edat és el 3, el 3-5, que té 29. Aquest és una mica el reflexe de l'equip. I també és una mica el reflexe del club. El club vol apostar per jugadors joves turcs, volen créixer una mica amb la idea que aquests anys hem tingut a la penya, no? I, bueno, suposo que també això, per això hem pensat en mi, no? I els turcs estan molt bé, són jugadors molt disciplinats, molt treballadors, lògicament amb 4 dies que porto és difícil definir-los, no? Però, bueno, jo crec que podem créixer, lògicament. Ells necessiten temps i entendre una mica el que jo vull, perquè venim de dos bàsquets molt diferents, i jo també tinc que entendre com una mica com són ells, no? Però en línies generals estic content de la seva manera de ser i una mica espero que tots són diferents, no? Però jo crec que hi ha dos o tres jugadors que podem créixer. Sí, des de la teva no continuïtat a Badalona fins l'arribada a Istanbul, què ha fet Carles Duran? Cuidar la meva família, que ha sigut un temps important a casa. Per un costat, tranquil·litzar-me, no? Perquè, bueno, la meva sortida no va ser com a mi m'hauria agradat, per molts motius,
i alhora pues, bueno, disfrutar dels meus, no? Disfrutar dels amics, estar tranquil. És veritat que en aquesta última etapa m'estava avorrint ja una mica, però bueno, he pogut també anar a veure algun entrenador, algun club a l'hora de treballar i bueno, ha sigut molt diferent, però aprofitós. Ara que has dit que ho has vist una mica tot més des de fora, amb una mica de perspectiva, com veus la situació ara que està vivint la penya, tant a nivell esportiu com a nivell social? Bueno, jo crec que no és bo que jo opini, no? Perquè jo hi he sortit i, per tant, no tinc molt més a dir. No he sortit pel meu gust, lògicament, però jo crec que seria lleig que ara jo pogués opinar, no? Perquè què guanyo jo dient cap aquí o cap allà? Jo li desitjo el millor a la penya, no? I el que sí que crec és que, bueno, han canviat coses, no? S'ha perdut una mica aquesta identitat, no? que aquests anys hem tingut per diferents motius, però sí que crec que a l'equip estic segur que intentarà, o la gent que envolta l'equip, intentarà el millor, estic convençut, perquè és el que he viscut aquests anys i estic convençut. Socialment no puc parlar tampoc molt, no. Ara estic molt lluny, no? Però bueno, socialment és com tota la vida, no? Quan jo estava hi havia gent que crec que no es va portar molt bé cap a mi, hi ha gent que m'estima molt, no? Pues, bueno, és el que té un club tan meravellós com és la penya, no? Que hi ha molta gent que opina, que parla, però sí que crec que, bueno, quan més junts estiguin tots, no? Club i la part social, pues serà millor per tothom. Això estic convençut. I està clar que la penya és un club molt, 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 molt exigent i ara mateix a l'entorn del club, on refereixo als clubs que hi ha al voltant, a la Lliga CB, doncs ja està al nivell molt, molt alt. Mira, automàticament has respost les tres preguntes que teníem acumulades, per tant, passem ja a l'última en clau penya, que ja no és tan en clau penya, i és que tu, per exemple, a la penya es deia molt en Carles Duran pot fer els temps morts en català. Aquí arribes, aquí no podràs fer cap temps mort en català. Com te les faràs? Sí, i a més ho trobo a faltar perquè a mi m'agrada parlar molt la meva llengua. Bueno, intentaré prendre alguna paraula en turc, intentar, alguna paraula curta, intentar comunicar-me amb ells, no? Però lògicament l'anglès ara és la meva llengua i és l'única situació. No sé si seré capaç de ficar-los alguna parauleta, com a mínim alguna opció que tinguem a matar com defensa, li puc posar algun nom català, perquè ells sí que són capaços d'entendre, de parlar bé una paraula catalana, igual que a mi m'està costant molt dir una paraula en turc, però bueno, és una circumstància que és difícil. Espero en un futur tornar a poder parlar català en els temps morts, però sí que és cert que ara tinc que intentar aprendre alguna cosa de turc, perquè si no serà molt difícil. Tornant al tema de Darussafaka, ara arribes amb la temporada començada. Quins objectius et planteges de cara a aquesta temporada i de cara a algunes següents? Bueno, ara els objectius, o el més ràpid i el més important, és intentar guanyar Turk Telecom, que és el partit de demà, que és un molt bon equip. I a partir d'aquí, bueno, intentar estar el més a dalt possible, no? Ells tenen ambició i volen estar entre els millors. Saben que ara mateix no tenim aquest equip, però ho treballarem, no? Jo crec que, com he dit abans, hi ha un grup, a part del Fenerbahçe i l'Efes, jo crec que hi ha un grup on hi ha el Galatasaray, el Besiktas, el Bahçesir, el Karsiyak, els dos de Bursa, Tofas i Bursa. Vull dir que jo crec que hi ha un grup de 7, 8, 9 equips que, bueno, lluitarem i nosaltres intentarem estar el més a dalt possible perquè, bueno, perquè jo tinc aquesta il·lusió i l'equip també. I per tant, bueno, no em poso cap fita, però si poguéssim jugar a la Copa i al play-in o al play-off, aquí es juga al play-in, bueno, doncs aquesta és la il·lusió. Al club li agradaria tornar a jugar a competició europea i per tant hem d'estar entre els millors un altre cop. La última pregunta, que és una que es farà molta gent fan del Duolingo, és quina és la primera paraula que has après en turc? Uf, gule gule.
Gule Gule és com adeu o... Bueno, Gule, no? És la més curta i la més fàcil, no? Però, bueno, més que la paraula, a vegades sé paraules, però la pronunciació és el que em costa més, no? Però, bueno, doneu-me temps i ho intentarem. Però sí que és veritat que és una gent molt agradable i molt amable, no? I, bueno, m'estan fent, per ara, la vida bastant fàcil.